proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. A un costat del Montseny hi ha un poble que es diu el Figaró Montmany, és el nom de la població. Vet aquí que diuen i expliquen que temps era temps i hi havia un monstre. Bé, hi ha qui diu que no era un monstre, sinó que era un homenot. Hi ha qui diu que era un assassí, hi ha qui es pensa que era un lladre, hi ha qui es pensa que era un gegant. D'aquest home, que al capdavall resulta que es deia Aleix, la gent en deia tot el que li semblava. I és que en realitat ningú el coneixia, però tothom sabia on vivia. Vivia en una cova i a tothom li feia molta por acostar-s'hi. En aquest home, si t'hi acostaves, la primera cosa que senties no era pas el seu crit, sinó que eren els gossos. Els gossos que portaven, tenia dos gossos grossos, amatents a veure qui s'acostava, i quan sentien que algú s'hi acostava, començaven a bordar, i aleshores sortia ell i deia: Què voleu? Sortiu, fugiu! I és que tothom hi anava a veure en aquest home que vivia en aquella cova, que ningú sabia pas que hi amagava en la cova. Tothom hi anava a veure'l, a buscar-lo, perquè deien que ell era l'únic de tot el poble que menjava bé. Menjava com un mercat, que es deien que tenia dintre de la cova un tresor, i menjars a dojo, que cada dia se'n feien uns grans tips, i la gent que passava molta gana l'anaven a buscar. Un dia varen decidir que d'allà no passarien, que d'aquell dia no passaria, que la gent no passaria més gana, sobretot la canalla. Varen agafar barrots, estaques, què sé jo, eines, i se'n varen anar cap allà dalt, cap allà a aquella cova on deien que hi vivia l'Aleix. I s'hi van anar acostant, vigilant per tot arreu, no fos cas que els gossos els vinguessin del darrere. Però no varen sentir ni veure cap gos, no, de cap de les maneres. Varen arribar fins allà on hi havia la cova, i al capdavall hi varen entrar a la cova. Amb les eines així en l'aire, preparats, amatents, a veure si soltava per alguna banda algun gos o el mateix Aleix, aquell que ben bé ningú sabia com era. Però, nois, en aquella cova... En aquella cova no hi havia res. No hi havia res. Sí que es veia que no feia massa hi havia hagut algú, perquè la sorra estava remoguda, que les pedres estaven menjades. Sí que es veia alguna cosa, però no hi havia res més. Ni menjar, ni tresors, ni robes, res no hi havia. La gent no va entendre. Que és estrany, deien alguns. Fa dos o tres dies el varen veure que s'amagaven aquí encara. I ara ja no hi és, i sembla que no hi hagi estat mai. Va estar tota una temporada aquell home, l'Aleix, que ningú el va veure. La gent el donava per mort. Vés a saber, ha fugit, què sé jo. D'això és que era un assassí, i que vet aquí que per això ha fugit, i que s'amagava, i que no sé què, que tomba, que gira. Tothom va dir el que li va semblar. Ningú no sabia res, però tothom deia el que li semblava. Al cap d'uns dies, algú el va veure. Que ha vist l'Aleix allà al capdamunt de la muntanya, i l'ha vist, m'ha semblat així que anava, i sense gossos anava. I tots varen anar-lo a buscar, no el van trobar. Un altre, al cap de dos dies, va dir que l'havia vist a una altra banda, a un altre lloc, i també el varen buscar i no el varen buscar, i un altre en un altre lloc, i un altre indret, i més amunt i més avall, que tomba, que gira, i a la vora del Congost, que és el nom del riu, Tothom anava boig, però on és aquest home, on és? És mort, és viu, què és? És un monstre? És un bruixot? Que també hi havia gent que s'ho pensava. Al cap de no masses dies, ningú el va veure, perquè ell es va fer veure. Ell va entrar dintre del poble, va entrar en el poble així, cap cot brut, que tu no vulguis, era el tot, amb uns cabells ben, tot ple de pèl, brut, però la gent el va reconèixer, i vestit d'una manera molt pobra, i en allà tothom se li va acostar amb les eines, i tothom l'envoltava així amb les eines per fer-lo fora, que ningú se'ls mengés, que vaja, que ningú, que no fedés, que no embruixés res ni a ningú, quan de cop i volta, quan ja hi eren tots al damunt, algú, amb un bastó, li va bruixar l'esquena. Tu, digues, què vols? I aleshores ell va aixecar la mirada amb una cara de no fer mal a ningú. Va fer així amb la mà i va dir: doneu-me una mica de menjar, que tinc gana.
La gent, amb aquella cara i aquella manera de fer, que va insistir, dóna'm-me'n tu, dóna'm menjar, que em moriré de gana, que no sé on anar a raure, va fer tanta pena a tothom que li varen donar menjar aquell dia i alguns altres que aquell hi va anar, fins que finalment va desaparèixer del tot. Va ser un misteri. Sí, la gent no sabia. No sabia qui era l'Aleix. N'hi van haver, però, que varen dir que l'Aleix en realitat era un home ric, ric, molt ric. Tan ric que veia que tothom li anava a demanar els diners amb ell. I va fer això, això, aquesta enganyifa de semblar un pobre captaire, perquè tothom se'n desencisés, que tothom veiés que ell era pobre i que no l'anessin a buscar ni a empipar més, que ningú li demanés més quartos. Jo no sé què n'hi ha de veritat ni què n'hi ha de mentida, però això és el que diuen en allà, d'aquell tal Aleix. Sí, sí, ho podeu anar a veure, a preguntar, perquè ja deu ser mort.